és a càrrec d'en Jordi López i d'en Xavier Sicart, que presentaran l'inventari del patrimoni arqueològic a la zona de Tortosa, Tarragona i tota aquesta zona. També, com en les altres ocasions, el que vull des de la perspectiva de qui va proposar aquest inventari és agrair infinitament a l'equip d'arqueologia de Tarragona la realització d'aquest treball ingent i magnífic. Per tant, ja he fet la presentació, Jordi, si ja pots començar directament. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair a l'organització que ens hagi donat l'oportunitat d'exposar aquesta feina que vam estar fent amb tot aquest inventari del patrimoni jueu, que trobo que és una iniciativa molt encertada i molt interessant. Nosaltres vam coordinar, en Xavier Sicart, que avui no pot estar entre nosaltres, i jo mateix, a la part relativa a les comarques de Tarragona. En Xavier Sicart, que és de Tortosa, més aviat la part del sud, i jo més aviat la part tarragonina. Aleshores, ens vam centrar en fer aquestes 25 fitxes que s'ha parlat abans, que ens van encomanar, que són fitxes d'objectes, sobretot. Quan vam estar parlant a veure què fèiem, perquè clar, hi ha urbanisme, hi ha arquitectura, hi ha molts més ítems per tocar de món jueu. Parlant amb la Sílvia ens va dir no, centreu-vos sobretot en objectes. Demà parla el meu col·lega Joan Menchón, també de Tarragona, suposo que ell parlarà més de temes d'urbanisme i d'arquitectura. Jo el que faré serà presentar una mica aquestes fitxes que vam fer. Començaré amb aquest mapa de les comarques de Tarragona, que és un mapa que va elaborar en el seu dia en Gabriel Sacall, l'estudiós per excel·lència de les comarques del sud, amb el seu llibre sobre les joieries tarragonines, publicat l'any 84, i en el qual va situar sobre el mapa totes aquelles poblacions que tenien algun signe, alguna resta jueva, tant a nivell de documentació com a nivell arqueològic. Aleshores, ell va classificar els assentaments en 3 categories. Per una banda, els james, que serien aquestes comunitats que disposen de tot un entramat jurídic i material, amb sinagoga, cementiri, forns, escorxador, etc., que us corresponen pràcticament amb els capitals comarcals, amb aquestes viles més importants de la zona, començant per Tarragona i Tortosa, les grans ciutats, Valls, actual capital de l'Alt Camp, curiosament l'Aleixar, no Reus, en el Baix Camp, en la Conca de Barberà, Montblanc i Santa Coloma de Queralt, capital de la Baixa Segarra, Falset, actual capital del Priorat, i, com he dit abans, la mateixa Tortosa. Després, una segona categoria que ell en diu joieries, que serien llocs també en comunitats jueves però que no disposaven de tots aquests serveis i que depenien de les aljames, i després, amb aquests punts grocs, assenyalat els punts, els llocs on se tenen notícies d'algun jueu però de manera esporàdica. Això pel que fa a la tipologia, diguéssim, de poblacions. I pel que fa a restes arqueològiques, va assenyalar amb aquests triangles blaus els llocs on hi ha restes d'urbanisme, d'aquestes joieries, vestigis de barri jueu, en deia ell, i després, com a objectes, lapidària sepulcral, n'hem vist abans bastantes, aquí, per desgràcia, a la zona nostra n'hi ha molt poques, ja ho veurem. El que en diu també altres restes arqueològiques, i nosaltres hem afegit els segells, perquè com veurem hi ha també un conjunt important de segells de bronze. En el mapa aquestes fletxes vermelles indiquen les novetats que s'han aportat després d'aquest mapa de l'any 84. Bàsicament troballes noves que s'han anat produint aquests darrers anys i que hem incorporat en aquest inventari.
Bé, aleshores passaré a continuació farem un repàs d'aquestes peces, algunes de les quals són realment importants. Veient el que portem vist fins ara, Tarragona és pobra, o sigui, les comarques nostres hi ha molt poques restes de judaïsme a nivell material. Les inscripcions funeràries són mínimes, res a veure amb el que tenim a Barcelona o amb el que tenim a Girona, però en canvi hi ha algunes peces que són d'una qualitat i d'una importància excepcional. El catàleg, l'exposició aquesta la dividirem en dos grups molt clars. Per una banda, objectes que es poden situar a l'antiguitat tardana, estem parlant segles V, VI, VII. Després es produeix un buit que correspon a partir de la invasió àrab, a principis del segle VIII, i fins a la repoblació cristiana al segle XI, que la nostra zona és segle XI-XII. Per tant, dividiré, com dic, l'exposició en aquests dos grans blocs. El segon bloc, evidentment, és molt més gran, l'època medieval, però l'època de l'antiguitat tardana crec que és important perquè realment no hi ha a Catalunya gaires objectes que es puguin escriure en aquests temps tan reculats. Comencem per una peça que suposo que més o menys tothom coneixerà, que és la famosa pileta trilingüe de Tarragona, però que no està a Tarragona, sinó que està al Museu Sefardí de Toledo, per aquelles coses que passen, no? Potser ara que estem aquests dies parlant de Sixena, potser seria el moment de demanar que ens la tornin. Bueno, bromes a banda, o no tant. És una peça que es va trobar als anys 50 a Tarragona, per tant fa 70-75 anys, no fa tant. En unes obres van a parar en un museu particular i d'allí va anar per venda, va anar a parar al Museu Sefardí de Toledo i actualment és una de les peces icòniques d'aquest museu castellà. És una pileta de reduïdes dimensions, d'ablucions, possiblement d'una sinagoga, possiblement. Altres interpretacions parlen d'un possible sarcòfag o ossària infantil, i això ho veig difícil per les mateixes dimensions i la forma, i fins i tot pel que fa a la iconografia i a les inscripcions que porta el frontal. D'això deixant de banda aquests dos forats que es veuen, que ja es veu que és un lloc que ha contingut líquids. La iconografia plenament jueva es pot veure perfectament, una menorà en el centre, marcant tot l'eix, amb dos paons afrontats, paó ja ho sabeu és símbol d'immortalitat, i al davant dos objectes, un sofar i una lulaf segurament. També algú ha parlat d'una serp i l'arbre de la vida o de l'arbre del bé i del mal, parlant referència a la història d'Adam i Eva. És difícil saber exactament què, no? I després, les tres inscripcions, que no es veuen gaire perquè són petites i són curtes, que estan damunt dels paons. A l'esquerra, una inscripció en hebreu, tradueixo, porto les traduccions escrites. Pau sobre Israel, sobre nosaltres i els nostres fills. Amén. I a la dreta dues inscripcions també molt breus, una en llatí i una altra en grec. La llatina diu simplement Pax Fides, és a dir, pau i fe, i la inscripció grega és de difícil lectura, però la més acceptada, i diu Eulogia Israel, que és beneït sigui Israel. Aprofito per dir que amb tot el que fa a inscripcions d'aquests objectes d'antiguitat tardana he seguit el corpus d'Inscriptionum Latinarum, el CIL, que és com sabeu, és una obra de referència amb inscripcions romanes i que en el cas de volum de Tarragona va estar coordinat per Gessa Alfoldi, però les inscripcions cristianes i jueves van ser treballades sobretot per Heike Niket, i que recull totes les interpretacions anteriors i les treballa a fons. Per tant, això ho dic perquè veurem alguna inscripció més en què la inscripció és dubtosa. Sapigueu que jo he agafat la que considero que és més bona, que és aquest darrer corpus del CIL. La segona inscripció, procedent també de Tarragona, del casc antic, es va trobar reutilitzada en una obra, és una inscripció no trilingüe, sinó bilingüe, en aquest cas llatina i grega. És una inscripció que es data en el segle VI i és la inscripció funerària de Rable. Hi ha un primer text més breu en llatí i un segon més llarg en grec. Us llegeixo ràpidament la traducció. La part llatina diu: en el nom del Senyor, aquí descansa Rable, nascuda a Cízic, estem a Turquia, a Orient, a l'altra punta del Mediterrani, sogra del director de la sinagoga Cies. Geu o descansa en pau. El text grec diu el mateix, però és una mica més desenvolupat. Aquí descansa Rable, sogra de Cies, benaurat director de la sinagoga.
La seva pàtria va ser Cízic. Que tingui enaltida la memòria dels justos, ella va viure una vida irreprotxable de tants anys, no sabem quants perquè és justament la part que falta de la inscripció, enalteix, Senyor, els vius i els difunts. D'aquí voldria ressaltar sobretot que ens està parlant d'una sinagoga, per tant sabem que en el segle VI a Tarragona hi ha una sinagoga. És curiós la paraula que fa servir com a director de la sinagoga, que és didascalus, tant en la versió grega com en la versió llatina. I en quant a la datació, en Jaime Corbera, que és un dels que ha estudiat aquesta inscripció, proposa que sigui del segle VI, a partir de l'any 533, que és quan hi ha un gran terratrèmol a Cízic i part de la població marxa, i ell ho lliga una mica amb això, no? Podria ser o no, perquè, per altra banda, aquesta ratlla, aquest filet que envolten les lletres és propi d'algunes inscripcions del segle VII de Tarragona, per tant, podria ser fins i tot una mica més tardana. Altres lectures parlen no de Rable, sinó de l'Àsies. Aquest problema ve sobretot per la fractura de la inscripció, que ho sapigueu, potser algú us parla d'inscripció de l'Àsies, és la mateixa. Jo he agafat el nom de Rable, que és el que recull el fil. L'última, gairebé última inscripció d'aquesta època antiga, procedeix de Tarragona, però en aquest cas d'un context arqueològic, d'un cementiri, que és la necròpolis de Mas Rimbau, situada al nord de Tarragona, als peus de la muntanya de l'Oliva, una necròpolis que es va excavar als anys 90 i de les quals es van excavar al voltant, si no m'equivoco, d'unes 600, no? Unes 650 tombes, més o menys, que es data entre el segle III i el VII, però sobretot són tombes d'època ja més tardana, segle V, VI, VII, i que són la majoria tombes en fos amb lloses, gairebé cap amb inscripció, per tant és una necròpolis que no té res a veure amb la famosa necròpolis paleocristiana de Tarragona, del Francolí, i en la qual va aparèixer una placa, que és aquesta que hi ha aquí fragmentada, de 3 línies, on s'hi pot llegir a la línia de dalt claríssimament memòria, i a la de sota, que és la que té problemes, diguéssim, hi ha unes lletres que hi posa Bemp o Remp i després a continuació Samueli. Estem parlant de Samuel, per tant un nom també hi ha d'origen hebreu, i a sota Cosimi, que és un altre nom. Niquet llegeix, o va llegir en un primer moment, aquest Bemp va llegir com a Benemerentis Patris Samueli, però és una abreviatura molt estranya perquè Benemerentis mai s'abrevia així. I Corbera, en un altre article posterior, llegeix no una B sinó una R i ella parla de Rempitis, referit a Rembi, que seria una transformació o transposició del grec en rabí. Per tant, estaríem parlant d'un rabí jueu d'aquesta època del segle VI. Tampoc es pot assegurar al 100%, però és molt possible. I aquesta és la que recull el fil també, la transcripció del fil. Per tant, podria ser que estiguéssim davant d'un rabí del segle V-VI. Per últim, de la mateixa necròpolis procedeix un grafit amb una menorà. Aquesta menorà estava en una llosa que cobria una tomba, per tant no era visible, però és indicatiu, evidentment, de la filiació jove de la persona que havia enterrada, i una estela que va aparèixer fa pocs anys, es va ingressar fa pocs anys al Museu Diocesà, no se sap massa bé d'on ve, diem Camp de Tarragona en general, datada en el segle VI-VII, 2 línies, està en estudi, la de baix sembla que hi fica Shalom, la de dalt suposo que deu ser un nom, i amb aquesta mena de barret a dalt, esquemàtic, que podria ser un barret d'aquests jueus, un mikvahat, però és una cosa que no està clara. Perdó, la diapositiva següent és una inscripció molt coneguda també, procedent dels Pallaresos, escrita en llatí però de filiació clarament jueva. A dalt hi podeu veure 2 menoràs, 3 lulabs o palmes o arbres esquemàtics i una inscripció llatina funerària traduït. Aquesta és la memòria erigida en bon record d'Isidora, filla del recordat Jonà i Aixaia, descansa la seva ànima en pau en tot Israel. I al final 3 amens, amén, amén, amén. Aquesta làpida va aparèixer en una vila romana que hi ha a prop dels Pallaresos, però en terme municipal de la Secuita. Això ho aviso perquè... Ai, m'estic entretenint massa. Això ho aviso perquè apareix sempre com Pallaresos. És una peça
important que cal datar a partir del segle VI. Això ho aviso perquè antigament s'havia dit que era del IV, no és tan antiga, és per formulari, el mateix Alfodi i Niquet ho diuen, és del segle VI. I finalment la famosa làpida trilingüe de Tortosa, amb hebreu, llatí i grec, que és una làpida funerària de Meliosa, una noia jove. Té també alguns, no sé si es veu, té també menoràs i creus de David, curiosament de 5 puntes, menoràs només de 5 braços, inscrites, i és un testimoni també de la presència de jueus en el segle VI-VII a Tortosa. I a la dreta un grafit trobat sobre una àmfora, que això és inèdit, sobre una àmfora en les excavacions de la catedral de Tortosa. Perquè fa a l'època medieval, a Tarragona tenim 2 inscripcions funeràries de principis del XIV, molt conegudes, recuperades pel canonge Posada a finals del XVIII, que estan situades en una casa, empotrades a la façana, es van col·locar en aquest moment, i que actualment hi ha còpies i les originals es poden observar en l'interior. No llegiré les traduccions perquè no tenen massa interès, simplement el nom del difunt i l'any, en aquest cas Rabbi Yahim del 1300, Rabbi Hanania de 1302, són les 2 úniques funeràries que hi ha a Tarragona, i la més important és un frontal de font, dic important perquè és l'única font monumental d'Hispània, de la península ibèrica, que és una font pública, possiblement d'una sinagoga, datada bé en el segle XIV-XV, amb 2 escuts reials, amb aquest forat a baix on encastar el broc i amb una inscripció que ens recorda a la personatge que va donar aquesta font a la ciutat de Tarragona. Es conserva al Museu Arqueològic. El personatge és Salomó de Blanes. I ja fora de Tarragona tenim una sola inscripció funerària a Montblanc, de Mossèn Estruc, segle XV, que es va trobar reaprofitada en una casa, actualment al Museu de Montblanc. A Falset sabem que hi ha 5 inscripcions, una primera que es conserva al Museu Diocesà, amb 2 parts, incompleta, d'un membre de la família Tolosa, segle XV. 2 inscripcions més, la de l'esquerra, l'epitafi de Gujó, segle XIV, aquest es conserva al Museu de Falset, és l'única que està al museu. A la dreta hi ha un epitàfil de Josefa Ben-Yahia, segle XV, està en una col·lecció particular, i sabem que hi ha 2 inscripcions més en col·leccions particulars a les quals no hem pogut accedir. Per tant, tenim 5 inscripcions falsetanes, és la població que en té més de tota la zona de Tarragona. A Móra d'Ebre tenim 2 inscripcions més conservades també en col·leccions particulars, són inscripcions funeràries, l'epitafi de Mosè, 1440, i el de Josep Saconell, 1477. I de Tortosa coneixem 3 inscripcions també funeràries reaprofitades a les muralles de la ciutat. Això ho sabem molt bé per documentació. En 1368 hi ha un conflicte entre els jueus i el comú de Tortosa perquè estan arrencant les làpides del cementiri per reaprofitar-les i construir a correcuita la muralla que s'estava fent en el context de la guerra dels 2 Peres. Això és una cosa que està estudiada amb documentació i publicadíssima. Aquesta és la làpida més completa, la de Rabí Samuel, primera meitat del segle XIV, es conserva sencera però amb algunes lletres bastant perdudes. L'epitafi de Rabí Moshe, aquest és important per la cronologia, l'any 1195, estem al segle XII, és la més antiga datada que coneixem. I un epitafi perdut, que sabem per la tradició manuscrita, que es conservava en una torre també de Tortosa, que és l'epitafi de Rabí Salomó, potser també del segle XII. Deixem les làpides i passem als pocs objectes que es conserven no epigràfics. Un d'ells és la Hanukià de Tortosa. Quan he vist aquestes de Barcelona fa un moment he quedat parat perquè pensava que n'hi havia molt poques, no? I em pensava que la de Tortosa era gairebé única i ja veig que no. No explicaré el que és, ja ho sabeu, aquesta làmpada ritual que es fa servir a la festa de la Hanukkà. En aquest cas és fragmentària, són les dues cassoletes de l'esquerra amb un forat, amb un clau per ajustar-la. He portat 2 paral·lels, la de Terol conegudíssima, que està al Museu de Terol amb aquesta decoració en manganès, la de Barbastre, també del segle XV, com la de Tortosa amb aquesta mena és pissa, amb aquest vidrat blanc. I les últimes peces que volia presentar, que és potser l'aportació que han fet més interessant, són els segells, dels quals no se'n coneixia pràcticament cap. Són segells
que hem categoritzat en dos grups diferents. Per una banda, els segells personals, que són els d'aquesta diapositiva, i després els segells de marcar la Matzà, que serà la que veurem després. Coneixem 3 segells personals procedents tots ells de la Conca de Barberà. Estan trobats en diferents poblacions i estan conservats tots en col·leccions particulars. En vermell tenim els segells marcats sobre l'acre, això són marques actuals, i els dos que hem pogut aconseguir fotografia d'aquests segells en bronze que tenen sempre un ansa al darrere circular per marcar i per penjar del coll. Són segells, com deia, personals i el que fan és serveixen per segellar i per validar bàsicament documents. Hi ha el nom del propietari i al darrere un petit elogi. El primer procedeix de Montblanc, és com podeu veure una torre amb una inscripció al voltant i diu Tadrós ben Rauvent de beneïda memòria. El segon procedeix de Barberà de la Conca, tradueixo també Isaac ben Samuel, temerós de Déu, i el tercer de Santa Coloma de Queralt, Maimon Estruc, que Déu el guardi. El segon és inèdit i els dos, el primer i el tercer, estaven ja publicats però en revistes molt locals i de difícil abast. He de dir que aquests segells i els següents els hem estudiat en col·laboració de la professora Irene Llop, que tenim un article en marxa descrivint totes aquestes novetats. Veieu que és sempre un nom amb un element central, una torre, un animal rampant sota una arquitectura, o bé en el tercer una clau. I aquests són els segells de marcar Matzà, que això són unes peces excepcionals, com ara comentaré. N'hi ha un que coneix tothom, diria, que és el que teniu fotografiat a baix, és el famosíssim segell de l'Espluga de Francolí, del qual es conserva la matriu de bronze, però coneixem 2 segells més, dels quals es conserva només la marca estampada. El segell número 1 procedeix de Tarragona ciutat i traduint la inscripció hi diu segell d'àsim pur. Estem parlant de segells per marcar el pa àsim, el pa sense llevat, la matzà, que s'havia de menjar els dies de la Pasqua. En el primer diu segell d'àsim pur de Nastruc Isaac Rosell, que Déu el guardi. El segon procedeix de l'Albà, que és un poblet que hi ha a l'Alt Camp, i és el segell que feia servir l'alcalde de l'Albà per sellar els documents municipals a mitjans del segle XIX. Coneixem la marca perquè apareixen alguns d'aquests documents, el segell està desaparegut. La traducció diu segell d'àsim pur de Nastruc Isaac Rosell, fixeu-vos que és el mateix personatge que a Tarragona, i després continua alguna cosa més que no es pot llegir bé. I el tercer és el de l'Espluga de Francolí, que aquí no hi ha el nom del personatge que garanteix la puresa dels àcims, sinó una cita bíblica. Diu simplement, durant 7 dies menjareu àcims en pau, que és una cita extreta de l'Èxode. Aquests 3 segells tenen dimensions similars, formes similars, inscripcions similars, tenen en el centre una iconografia molt semblant també, fixeu-vos que són en tot cas ocells mirant a l'esquerra amb una estrella o una roseta dalt i a baix, excepte el de l'Espluga que té unes espigues a la boca o uns cards, no està massa clar. Els ocells són molt semblants però no iguals. Tarragona, que és el número 1, és una estruç o una cigonya caminant, el de l'Albà un flamenc parat i el de l'Espluga sembla una garsa volant. Què tenen d'especial aquests segells? Doncs mireu, quan Friedenberg l'any 87 va publicar el corpus de segells hebraics d'Europa, no d'Hispània sinó d'Europa, en va recollir 177. De segells medievals de marcar Matzà només en va contemplar 2, que són el de Tarragona i el de l'Espluga. El de l'Albà no el va recollir perquè no va consultar el llibre adequat i no el va trobar. Què vol dir això? Que els 3 únics segells de marcar Matzà existents a Europa els tenim a Tarragona. Els tenim a Catalunya, però els tenim a Tarragona. I sé que a Puigcerdà hi ha un de fusta molt estrany en àrab. Sí, és cert. És una peça molt estranya en tot cas la de Puigcerdà, però aquests són claríssims, són 3 peces de les quals... La inscripció de Puigcerdà està en àrab. Sí, és en àrab. Doncs dels quals d'aquests 3 segells tenim la sort que com a mínim en conservem un. Hi ha exclòs 3 objectes que potser havia publicats en algun lloc com a jueus,
el primer és inèdit, es va donar com una menorà sobre terra sigil·lata hispànica tardana amb una excavació feta a Vilardida. En realitat és terra sigil·lata hispànica no tardana, segona meitat del segle I, per tant és antiquíssim i, a veure, per mi és un arbre esquemàtic, té 13 braços i no té forma de menorà de cap manera. El segon és una llàntia africana procedent de Tarragona, també s'ha publicat que hi ha una menorà en relleu. No és cert, les menoràs sobre llànties africanes Atlante 8 estan orientades al revés, ocupen tot el camp i són totalment diferents, no sé què és però no és una menorà. La següent és una làpida trobada a Vinebre, coneguda per textos del segle XVIII, presumptament bilingüe, però de la qual jo crec que no es pot dir res. El següent és un grafit publicat en el Fil, com a dubtós, jo crec que és més que dubtós, és una làpida del segle III d'un soldat romà, ja ho veieu, de la Legio Sèptima Gèmina, ho veieu en la línia de dalt. No es veu en la diapositiva, però al final, amb aquest espai en blanc, hi ha unes ratlles on s'hi llegeix Isaïa, fet amb un punxó, però amb interpuncions entre lletres. Vull dir, jo crec que qui no hi diu Isaïa ni diu res. I l'última, que és una peça existent a l'Església de la Trinitat de Tarragona, que s'ha donat com una possible inscripció medieval, però jo, francament, només hi veig cops de cisell. Conclusions, ràpidament, ja sé que m'estic passant fa estona. En quant a cronologia, un 30% dels objectes de la zona de Tarragona són de cronologia tardoantiga, segles V, VII, i un 70% d'època medieval. Ara bé, si ens fixem on apareixen aquests objectes, si anem a les ciutats romanes, que són Tarragona i Tortosa, tenim més o menys meitat i meitat. En canvi, si anem fora de les ciutats romanes, tenim que pràcticament, excepte una peça, el 100% gairebé tot és d'època medieval. I en quant a tipologia, tenim que el 75% en el segle V i VII és epigrafia funerària, és a dir, làpides, un 12% d'epigrafia no funerària, que és la pileta trilingüe, i un 12 i un 13 en realitat és un 12 i mig, això són coses del programa, és una sola peça, hi ha també un grafiti. En quant a època medieval, la cosa canvia, segueix sent la majoria l'epigrafia funerària amb un 58%, epigrafia pública un 5%, és la font, un 5% d'objectes rituals, que és la Hanukià de Tortosa que vèiem abans, però un 32%, fixeu-vos, de segells de marcar, de validar, bé sigui documents, bé sigui la matza. Per tant, un canvi molt important d'una època a l'altra. Bé, jo crec que ja m'he passat tant que he de callar. Gràcies.